Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. En aquest canal hem parlat d'Arquímedes, de Hoffman, de Fleming, Euler, Napier, Fibonacci... I sabeu què tenen en comú tota aquesta gent? Doncs que són homes. I en el meu canal no em sentia còmode, doncs, només havent parlat de científics quan sé que hi ha científiques que han tingut aportacions a la ciència molt rellevants. Així que avui vinc a explicar-vos 5 científiques que han fet una aportació molt rellevant a la ciència i que potser no coneixíeu. Així que, som-hi amb el vídeo! Abans de començar, però, vull clarificar. Són només 5 perquè no puc fer un vídeo de 20 minuts i he intentat escollir científiques de diferents camps i de diferents èpoques i de diferents nacionalitats. Així que, si no hi ha la científica teva de referència o alguna que tu creus que és molt important i jo no la menciono, doncs me la pots deixar aquí baix a comentaris, perquè potser entre tots aconseguirem fer més visible la comunitat de les dones científiques a la ciència. Dit això, podem començar pel principi. I quan dic al principi, vull dir al principi. Anem amb la primera dona científica o intel·lectual d'aquella època, perquè no només eren científiques, que va tenir un impacte rellevant a la societat, potser no per el que va fer, sinó perquè se li va atribuir el mèrit a ella exclusivament siguent dona. Estic parlant d'Hipàtia d'Alexandria l'any 350 després de Crist. Aquesta intel·lectual de la seva època va tenir un impacte rellevant a la ciència, ja que va descobrir i va crear màquines i inclús va millorar altres equips o altres estris que ja havien estat creats anteriorment, doncs ella els va millorar. Per exemple, els astrolabis. Un astrolabi és aquest aparell que serveix per determinar la posició d'una estrella en el cel. I és per això, entre d'altres coses, que Hipàtia d'Alexandria és la primera dona a qui se li atribueix el mèrit de ser científica i se li diu que ella, com a dona, ha aportat aquests descobriments a la societat. I si he anat tan lluny és perquè vull que us en feu una idea del salt temporal que farem. Sí que és cert que entre el segle XVI i el segle XVII hi ha tota una revolució científica. Segurament, si busqueu algun dels vostres científics de referència i busqueu la data, veureu que molts estan comprès entre aquest segle XVI i segle XVII. Però per les dones no va ser així. Sí, és cert que hi va haver dones que van arribar a tenir importants posicions en la ciència i en l'acadèmia, però no se'ls va atribuir el mèrit ni van aconseguir tenir un impacte molt rellevant. Entre d'altres, per exemple, Trotula de Salern o Laura Bassi, o per exemple, Maria Winckelmann, que tot i tenir uns coneixements molt i molt elevats per ser una dona, ja que a més no se'ls permetia estudiar gaire la ciència, només algunes privilegiades, va necessitar estar casada amb Gottfried Kirch perquè se li reconeixés una mica el mèrit de les seves aportacions, però només com a assistent d'aquest. Inclús, quan aquest va morir, ella, que tenia uns coneixements suficients per entrar a diferents àmbits acadèmics, se li va negar l'accés només pel sol fet de ser dona. Així, podeu entendre que en 1.500 anys el paper de les dones en la ciència ha estat molt poc i molt infravalorat. I de fet, no crec que us hagués d'estranyar veient tal i com tenim la societat avui en dia. Malauradament, hem millorat una mica, però anireu veient com el menyspreu i el despreci cap a un descobriment d'una dona és un factor recurrent en les científiques que us explicaré a continuació. Així, però, deixem aquesta revolució científica del segle XVI i el segle XVII i ens n'anem fins al 1800, quan trobem la segona científica de la meva llista. Estic parlant d'Ada Byron, o més coneguda com a Ada Lovelace. Aquesta científica és, o se la coneix com la mare de la programació científica o la mare de la programació informàtica. I és perquè va ser la primera, ja no dona, sinó la primera persona de l'àmbit científic en escriure un codi per una màquina autòmata analítica, un pseudoordinador. I això es va donar perquè s'intercanviava cartes amb un inventor, Charles Babbage, que estava intentant generar aquesta màquina. En aquesta correspondència de cartes entre Lovelace i Babbage, ella li va escriure el codi a Babbage perquè li pogués introduir a la màquina i aquesta començar a treballar de manera autòmata o semi-autòmata per aquella època. Malauradament, aquesta màquina mai es va poder acabar de construir i sempre hi ha aquesta discrepància de si realment si aquest codi hagués funcionat o hagués sigut útil o hagués fet el que Ada Lovelace volia. Tot i això, evidentment, al principi aquest descobriment es va atribuir al mateix Babbage i després molts van negar que Ada Lovelace, una dona a més,
pogués fer aquesta aportació tan important a la ciència. De totes maneres, uns anys després es va atribuir el mèrit d'aquesta aportació molt important a la ciència que va fer Lovelace en la seva correspondència amb Babbage. I va ser a finals dels 1800, principis dels 1900, quan les dones comencen a tenir una importància més elevada en camps científics. I dic una importància més elevada perquè es comencen a trobar dones que participen més activament a la ciència, que fan descobriments més importants, tot i que segueixen sense tenir el reconeixement que es mereixen com a individus, sinó que sempre van acompanyades d'un home o d'un científic. Una de les dones que va poder trencar aquestes barreres, estudiar una carrera científica, fer un descobriment científic i que se li reconegués com a seu des del bon principi, va ser Marie Curie. Segurament la coneixeu, descobridora de la radioactivitat, però en aquest vídeo no l'explicaré perquè crec que tots sabem qui és Marie Curie, però en la mateixa època hi va haver altres científiques que també es van aconseguir fer un nom per si soles o més o menys van aconseguir el reconeixement que es mereixien en certa manera. Una altra d'aquestes científiques podria ser Amy Noether, que va ser una matemàtica i física que també va fer importants aportacions a la ciència. Però d'aquesta època, del principi dels 1900, a primera meitat del 1950, us vull parlar d'una altra científica que a mi em va fascinar i que de fet la vaig descobrir fent un dels vídeos d'aquest canal que us deixo aquí dalt, que és el de les estrelles. I és que la científica que us vull parlar, Cecilia Payne-Gaposchkin, va ser la científica que va descobrir que les estrelles estaven formades d'hidrogen i d'heli. La seva història va ser que Payne-Gaposchkin va poder estudiar una carrera científica, però pel sol fet de ser dona no va obtenir mai el títol. Això va fer que la seva passió per la ciència la portés a Harvard, allà on hi havia una secció que es deien dones computadores o dones d'ordinador, que el que es dedicaven era analitzar imatges de l'espai una darrere l'altra en seqüència. Això el que va fer és que moltes d'aquestes dones que treballaven a Harvard poguessin fer grans descobriments per la ciència. Entre altres coses, van descobrir diferents cometes i inclús van arribar a descobrir diferents galàxies. Gràcies a aquesta feina, Payne-Gaposchkin va aconseguir entrar a un doctorat, cosa molt poc habitual en aquella època per una dona, i va aconseguir fer aquest gran descobriment. Òbviament, com que era un descobriment molt innovador i anava completament a contracorrent de la línia científica que hi havia en aquella època, doncs ja tenien motius suficients per desacreditar-li aquest reconeixement. Uns anys després, però, molts científics van acabar reconeixent que el descobriment de Payne-Gaposchkin era completament cert i se li ha acabat atribuint i reconeixent el mèrit que es mereix per aquesta gran aportació a la ciència. I només recordar que ho va fer durant el seu doctorat. I era una cosa bastant habitual en aquella època, que molts descobriments es fessin durant els doctorats dels investigadors. En aquella època descobrien que les estrelles estaven formades d'hidrogen i heli i a aquesta època ens donem de caps contra la taula repetidament. I a una època similar de Cecilia Payne-Gaposchkin podem trobar altres científiques que van fer descobriments molt rellevants. Una altra d'aquestes, per exemple, és Barbara McClintock, que ha estat a punt de posar-la en aquesta llista, però em xocava una mica amb la científica que us vull explicar ara, les dues fent un canvi important en la ciència. Perquè la científica que us vull explicar ara ja seria una mica posterior, però va fer un impacte molt rellevant. I de fet crec que és una de les dones que ha fet un impacte més rellevant i que més se l'ha despreciat i més se l'ha ningunejat. Fins al punt d'arribar a donar el Premi Nobel a tres dels seus col·laboradors, tots homes, i a ella no. Si aquesta anècdota us sona, sabreu de qui estic parlant, però si no, us explicaré la història de Rosalind Franklin. Rosalind Franklin el que estava era estudiant la composició, l'estructura de l'ADN a partir de la cristal·lografia per raig X. Rosalind Franklin el que va fer va ser obtenir la primera imatge on es demostrava que l'ADN té aquesta forma de doble hèlice. El seu col·laborador, Wilkins, va presentar la seva imatge a Watson i Crick, i aquests són els que van desenvolupar la seva teoria que al final van permetre que aquests tres guanyessin el Premi Nobel, en canvi Rosalind Franklin no. L'acadèmia sempre ha al·legat que no dona premis Nobel a persones mortes i això ho diu perquè malauradament Rosalind Franklin va morir d'un càncer d'ovaris pocs anys després d'aquest descobriment. Watson i Crick van tindre la seva teoria completament desenvolupada, doncs Rosalind Franklin ja havia mort i per tant a l'acadèmia no li va donar el Premi Nobel. I moltes són les veus que s'han alçat reclamant un Premi Nobel per Rosalind Franklin. Inclús el mateix Crick va reconèixer que, segons la seva opinió, potser
Wilkins i Franklin no es mereixien el Premi Nobel de Fisiologia i Medicina, que és el que van guanyar Watson i Crick, però sí es mereixien el Premi Nobel de Química. De totes maneres, ell va dir, alguna que altra vegada, que segons el seu pare, Rosalind Franklin va fer un descobriment molt i molt important, que va ser la llavor que va donar peu a tota aquesta nova teoria i podem dir que va revolucionar completament el camp de la biologia i la genètica. I, per acabar, la meva cinquena científica és una científica de l'actualitat. I aquí potser n'hi ha moltes de molt diferents, de molts camps, i només em podia triar una. Hagués pogut triar Margarita Salas, perquè és com la científica espanyola que ens toca de més a prop, més important segurament, però m'he decidit per explicar-vos, perquè crec que la seva aportació és molt rellevant, a la científica xinesa Tu Youyou, que va guanyar el Premi Nobel de Química el 2015 per aconseguir aïllar l'artemisinina d'una planta. L'artemisinina podríem dir que és el component principal de molts fàrmacs contra la malària. Per tant, podríem dir que aquesta dona va trobar el fàrmac contra la malària, salvant així milions de vides. Però el que m'ha agradat d'aquesta dona és que era una estudiosa de la medicina tradicional xinesa. Però no era una estudiosa com moltes pseudociències o ciències o tècniques tradicionals xineses, sinó que va barrejar els coneixements que s'havien adquirit en èpoques molt anteriors, quan s'estaven estudiant les plantes, i les va barrejar amb el mètode científic, arribant a estudiar unes 380 pàgines que estaven bibliografiades en llibres de medicina tradicional xinesa. Aquí us dona una aproximació de que no tot el que diuen la medicina tradicional xinesa, que sembla que té molta acceptació per tothom, doncs té un cert punt. De 380 va aconseguir aïllar aquest compost d'una. I no només va fer això, sinó un cop es va tenir el fàrmac sintetitzat, va decidir que ella seria la primera en provar-lo per tal de demostrar que aquest fàrmac i aquest compost principal d'aquest fàrmac, l'artemisinina, era segur i podia ajudar a combatre la malària. I com aquestes dones que us he explicat aquí i algunes altres que he mencionat, hi ha moltes altres dones que han tingut un impacte molt rellevant en la ciència. Però malauradament, com he explicat al principi, he hagut de cribar una mica. De totes maneres, us convido a deixar comentaris si coneixeu alguna dona científica que no he mencionat, perquè entre tots a veure si aconseguim visibilitzar una mica més tots aquests descobriments i la persona que hi ha darrere el descobriment. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que hàgiu après alguna cosa nou, espero que hàgiu conegut alguna científica nova. Ens veiem al proper vídeo i adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo, saludando a mi...